Si has acabat l'ESO i t'agrada l'esport, els ensenyaments esportius poden ser la teva opció. T'agrada l'esquí, el futbol, els esports de muntanya, el socorrisme, la vela? Amb els ensenyaments esportius obtindràs una titulació oficial d'alguna de les diverses especialitats. Són ensenyaments personalitzats, flexibles i molt pràctics que permeten una ràpida inserció laboral en l'àmbit esportiu com a monitora, guia, socorrista, entrenador, directora tècnica i que es poden combinar amb altres ensenyaments. Si vols fer un cicle de grau mitjà, cal complir 2 requisits. Superar la prova específica d'accés, tenir el títol de l'ESO o equivalent. Si vols fer un cicle de grau superior, cal complir 2 requisits. Tenir el títol de tècnic esportiu o tècnica esportiva de la mateixa especialitat, tenir el títol de batxillerat o equivalent. Quant duren? 1 o 2 anys acadèmics. Si superes un cicle de grau mitjà, obtens el títol de tècnic esportiu o tècnica esportiva. Si superes el cicle de grau superior, obtens el títol de tècnic esportiu superior o tècnica esportiva superior. Amb els ensenyaments esportius de grau mitjà, podràs continuar el teu itinerari acadèmic o entrar al món laboral. Amb el grau superior finalitzat, podràs estudiar un grau universitari o accedir directament al món laboral. Sigui quina sigui la teva decisió, no t'aturis. Al teu costat en la tria educativa. Si tens dubtes, t'ajudem a decidir. Troba tota la informació que necessites a triaeducativa.gencat.cat.